el tercer premi va directament al grup Ises. Vinga, un aplaudiment. Ja podeu venir cap aquí. Teniu aquí la... Poseu-vos aquí al mig, us anem donant. Vinga, mirem cap allà, que així sortiu a la càmera. Una copa, el tercer premi, us hem d'explicar que a tots que les copes no porten la plaqueta, però després us la donarem, perquè se les ha espatllat la màquina. No està mal, vale, Però arribaran. Un cinturó que no ho vegi. No se veia. Uns mocadors I la foto, no?, dels guanyadors. Bueno, segon premi, segons el jurat, ha sigut pel The Teachers Band. No sé com us fareu per pujar tots aquí dalt, però bueno, hauríeu de pujar tots. Si voleu, puja baix, mira, poseu-vos aquí baix, perquè sou tants que no us podeu. Poseu-vos aquí baix. Senteu-vos, poseu-vos per aquí, el que vulgueu. Per aquí baix, estareu baix. Ah, no, eh? Un trofeu, un barret que és del Panamà, de Saleta, aquí li càpiguen al cap perquè no són tants, un ventall i mocadors, Moltes felicitats. I la foto? Molt bé, Vinga, una foto?
suposo que no és gaire difícil, no?, de saber quin és. Vinga, repetim. The Teacher's Bank. Amb 59 professors. Vinga, podeu tornar, que us fa il·lusió també, Podeu tornar a pujar amunt. Teniu el trofeu. Tornem-hi. Pol, vine a agafar coses aquí. Aquí tenim dos menús, un mocador per cada un i dos menús del trull per sortejar, perquè són bons. Està patrocinat pel restaurant del trull. Vinga, la foto també, no? La millor música hem contribuït amb l'organització, amb la Marta, amb mi mateix, i hem considerat que la millor música per nosaltres ha estat la música que ha presentat el grup All the People. Sí? Pot arribar? Teniu el trofeu. David, ven pa acá. David, ven pa acá. Espera, que falten un regal. Espera. Dos. I un vale de Corbetos Bulls de 50 euros. Ara sí, ara podem fer la foto, Vinga, va, tots quatre. Teniu un mocador, un ventall i dos, aneu venint cap aquí, dos botelles de vi cadur. No, aquí al centre, vinga, cap aquí. Dos botelles de vi. A la Montserrat. Vinga, ja tenim. Moltes gràcies per ajudar-nos en el concurs. Ens posem aquí?